preparant-me per la 12a foto Mossenaires, 84 dies, i on faig la meva, i ves per bon ens trobem amb Carmelo, que passava per allà i decidim fer l'entrenament junts i plegats. I avui farem un recorregut molt variat. Primer anem a la Font de l'Argeleta, un lloc que ens agrada i anem sovint. Llavors arribem ostres, a Sabadell! Oi que ens permeteu la broma? Us estimem molt, I bé, seguidament continuarem fent un recorregut variat, sí, el Museu de Can Déu, una masia molt bonica que tenim, on hi ha un molí d'aigua on sovint els mossenaires ens hi aturem. Llavors passem per l'ermita de Sant Vicenç de Verders i d'aquí baixem fins a la Font dels Plàtans, un lloc on, si vas, val la pena fer una bona remullada. Continuem pujant pel torrent de Botelles fins a arribar a la Font de Moreria, una font que va arreglar el nostre amic Juanjo. Bé, us demanem la vostra fotografia, fotomossenoms.b.